El pessebrisme participa d'un doble component. Un component més aviat familiar, un altre més aviat social, té sempre aquest component íntim, domèstic, però també públic i festiu. Té un origen religiós, però per sort ha perdut aquella visió com una mica negativa que ha tingut durant una sèrie d'anys, i avui dia fins i tot té noves significacions. Per exemple, tota la qüestió, tots aquests valors identitaris, sobretot en un món globalitzat, doncs ens identifica, no?, també com a poble. Però aquest doble vessant té punts forts, però també té punts febles. I en aquest sentit caldrà estar alerta, intentar buscar un equilibri i sobretot evitar que pugui haver problemes de massificació, de turistització o fins i tot de mercantilisme. El pessebrisme justament ha sigut un art discriminat per mi. Per què? Perquè normalment els historiadors de l'art o la història de l'art ha tingut durant molts anys una visió discriminatòria del patrimoni. S'ha tractat l'escultura, diguéssim, l'alta escultura, per dir alguna cosa, en canvi tot el món del pessebrisme s'ha considerat allò més popular, més del món de l'etnografia, i se l'ha discriminat, a menys que fossin grans escultors que també feien figures de pessebre. Per exemple, un Ramon Amadeu. En aquest cas sí que se l'ha tingut en compte, però se l'ha tingut en compte perquè era un gran escultor, no perquè fos un gran pessebrista. I penso que aquí la història de l'art també ha de fer una reflexió, que si realment té un interès per un patrimoni, una visió patrimonial global, doncs evidentment també hauria de tenir en compte, per exemple, el pessebrisme o altres manifestacions artístiques o patrimonials que poden incidir d'una manera més o menys directa en la història de l'art.